molt bona. Acompanyam la música d'aquest matancers, acompanyam la música d'aquest matancers, bon Jesús, han de sortir bones, sí o sí, aquestes matances. De fet, avui vos hem demanat també si heu vist aquest vídeo, perquè com a mínim dins el poble tothom en parla, mireu. Sí, bé, jo l'he vist perquè vam passar per WhatsApp i crec que també l'he dit per Instagram i bastant curiós, bastant guai. És per dins allà ballant i fent un pot de show. Els conec molt i sempre he estat amb ells, bàsicament. Són amics, pares amics i mares. Fantàstic, genial, sí, meravellós. Poc, Anaven a pastillats, aquests o no? No, sí, no ha passat desapercebut, M'encanta, és que mos ha donat alegria. És que és el millor, això. Hauríem ballar, riure sempre alegre. Sempre, sempre. Riure és contagiós, hem de riure més vers, no? Cada vegada té més bomba de posar sa pota, no? Sí, és un pot... Això que el caracteritza, no? Anar ficant sa pota. I què és que vol s'esbalda, ara, Antoni? Li vol fotre el lloc en Pasqual, o què? És atractiu el lloc, l'oficina, tenir una butaca reclinable i tot això que fa un balda. Ja veurem fins on arriba. Seria un bon balda, Antoni? Tu sí? Clar que sí. Què trobes? Jo crec que de vegades la liaria un poquet. Però és actitud, jo li veig... No sé si és el personatge o l'actor. I la presència. Tu li poses ara aquí una mica de corbata i a dir un addicte i el te creus. El que sí és cert és que complementaris. Perquè li interessa, perquè en el fons està enamorat, se vol casar amb ell i aquest està allà... És veritat que en Sobala duen una semi-bona relació, però mai se sap. Però vol tenir content. Exacte. Té futur, però aquesta parella té futur, serà duradera. És una cosa... Ha de tenir futur. Home, clar, però és que en aquest pas ja no sé si el Balda voldrà casar, si no toqueu tantes nassos, no? ja ho veurem. Com que no poden dir res, com que no poden dir res. Mireu, anem amb un altre personatge, en Salom, que interpreta en Joan de Sunyer, és un dels nous personatges que varen descobrir en el capítol d'ahir. És qui avisa la doctora Elena perquè curin a Patrícia. La sorpresa és per la doctora quan descobreix qui és la Patrícia. I més si vos estàs tan bona com diuen. Jo, per mi, això era una excusa de ser ofaia. El Marescal és una Salom, llei, Joan el de Sunyer, nen, digue't la veritat. Era una excusa perquè vengués la doctora, això de ser ofaia? Jo crec que sí. Però la cridar per una ovella, jo crec que sí, que era una excusa. Escolta, la Victòria Maldi té una ovella, una blanqueta. Has cridat mai a un metge? Ah, no, un marescal. Un marescal, sí. Un metge no arriba tan fora. Però puc entendre que arribi a cridar una doctora, si no és manescal, perquè els pastors són com de la família. Sí, així és totalment. que ho puc entendre. Finalment, però queda la doctora ajudar a la ovella, Sí, no? que ha d'ajudar a la ovella. I qualque cosa I qualque més. cosa més. I li va bé, no? Exacte, ja va bé. Na Roger a mi m'ha demanat també si podia dir una paraula. Tu definiries el personatge d'en Salom com ho Salome l'empotrador, però no està... Borrau això, no s'ho pot dir. aquesta idea d'escar. Ho ha dit, Té molta imaginació. Exacte. Bueno, per una banda, Salom li ha donat cafè a la doctora i per l'altra banda la doctora s'ha agafat bé al peu de la lletra els consells dels veïnats o de les veïnades que li han dit, escolta, divertit un poc. Hi ha una cosa que jo m'apareix molt interessant, que és una dona que no té cap complex ni cap problema de qualque manera utilitzar el gènere masculí puntualment. I també està el fet Que desconsell. l'avorriment te convida a fer coses que per tu no faries. No fa falta estar avorrida per això, no? Mireu, al final del capítol d'ahir m'ho va deixar tot bocabadats, perquè en Pep ha confiat en el seu germà perquè faci feina a l'empresa de domòtica sense imaginar-se el perill en el que s'exposa. Per culpa seva m'he quedat sense empresa. Domòtica l'Eva en Mallorca ja no existeix. Bon Jesús. Ai, Déu meu, quin germà. Jo ho he fet per ajudar. Per ajudar. És que mica per l'infern està ple de bones intencions, diuen. I pobre Pep, M'ha sortit molt bé, jo. S'ha de dir que Antoni Gomila xerra molt bé alemany, però... Molt. A la vida real? Sí? No, som actors, ho fa molt bé, com a actor, tot Però això, a més, ho pot perdonar un germà. Jo crec que... Sí, no, està claríssim.
aquí... I costarà, jo crec, no ho sé, perquè no sé res prova o no. M'imagino que la bronca serà petita. Ho veurem en el següent capítol. Ara, perdoneu que faci un vot en el tema anterior, però sí, de la mateixa manera que he demanat si la relació d'en Claus i Antoni seria una cosa duradora, i hem de demanar en Salom, a més, sense metgessa, és una cosa que va de bon de veres, han estat focs artificials d'una nit. Bé, ara, en aquest capítol s'ha vist com a focs artificials, una cosa molt ràpida, i ara aquest, en el que ve. Però jo crec que se veurà qualque cosa més. Tu tens confiança que això pot progressar? Sí. En Salom no té la confiança, ara veurem. Diuen que són les dones, és que mos fem il·lusions, però jo veig aquí... No, jo per mi... I si no progressa, me ficaré enmig de la relació del dos. Spoiler. Estàs convidat. Joan Antoni Sunyer, Salom, benvingut a la família de Pep, Albert Mèlic, Rosa Emil, Victòria Maldi, Joan Miquel Estiga. Moltíssimes gràcies a tots els companys per ser una setmana més amb nosaltres.